El meu nom és Àlex Mansdorfer i soc alumne de quart curs de Turisme en Anglès de la FUAP. Una de les principals raons que em va cridar l'atenció d'inscriure'm a Turisme a la UAB va ser aquest doble grau entre la UAB i la Fachhochschule de Salzburg. L'arran de possibilitats de creixement tant professional com personal. El fet de viure a un altre país et dona l'oportunitat de conèixer gent diferent, cultures diferents, viure el turisme i d'aprendre el turisme d'una manera completament diferent. Fer unes pràctiques o treballar a un país estranger també és un plus. S'aprèn finances, s'aprèn comptabilitat, màrqueting, coses més específiques com promoció de destinacions, promoció d'hotels. És una classe molt internacional, vol dir que hi ha persones d'arreu del món. Recomanaria als estudiants que s'estiguin plantejant cursar aquest doble grau per les oportunitats, que vagin amb la ment oberta i de gaudir del procés i del viatge i de tot el que significa viure i experimentar una altra cultura i un altre país. Recomanaria a qui li interessi el turisme cursar el curs de turisme, especialment el d'anglès a la UAB. Et dona tota una sèrie d'habilitats i de coneixements que després pots aplicar a qualsevol part del món. Aquest doble grau, com hem comentat, és un punt a favor. L'arran de possibilitats que et dona a nivell de pràctiques, no només aquí nacionals, sinó estrangeres també, la quantitat de possibilitats que hi ha a nivell d'Erasmus, l'experiència multicultural que pots rebre gràcies a la UAB i a viure aquí al camp.